Lectures en Ruta és una iniciativa que neix l'any 2018 a Tremolla amb la idea d'oferir a persones joves una proposta d'experiència significativa i vital al voltant del fet literari, entrant en contacte molt directe amb aquest i des d'una dimensió territorial. El Lectures en Ruta porta joves arreu del territori català, al llarg de diversos caps de setmana, a descobrir el panorama literari, coneixent-lo de la mà de les persones que en són protagonistes i a partir de trobades i experiències molt properes que trenquen la distància entre el sector professional i el públic, en aquest cas el públic jove. Té també una dimensió de socialització i convivència entre els i les joves que hi participen, fomentant la coneixença entre iguals i la creació de vincles, a partir sempre de l'excusa de la inquietud pels llibres i la lectura. A poc s'ha anat creant una comunitat de joves amb interès pel fet literari gràcies a haver passat pel programa. Hola, sóc el Martí de Reus, tinc 25 anys i formo part de la primera edició de Lectures en Ruta. Bé, jo vaig venir aquí perquè tenia ganes de compartir la meva gran passió, la literatura, amb joves de la meva edat. Jo em vaig apuntar perquè volia conèixer gent nova, descobrir indrets de Catalunya que no havia estat abans. Sí, conèixer-los de veritat, no en plan conferència de xarles, sinó compartir moments i espais amb ells. Crec que les coses més valuoses que m'emporto és haver fet com una radiografia del panorama literari català que no tenia al meu cap, també les persones que he conegut. Vaig pensar que seria una forma interessant de conèixer gent jove, no amb els mateixos gustos, però sí amb les mateixes ganes de llegir que jo. Una de les coses que m'ha agradat molt va ser conèixer la Marina Espasa, perquè crec que la seva feina com a crítica literària és molt interessant. I a més he sortit de la meva zona de confort i he fet coses a les quals no m'hauria atrevit mai abans, com per exemple fer caiac. El caiac literari em va semblar impressionant. L'experiència amb el caiac va ser una ruta per l'Ebre en caiac. I aquest cap de setmana hem vingut al Santuari del Miracle, aquí al Solsonès, amb la Maria Sevilla, la Raquel Santanera i l'Oriol Sauleda, a dedicar-nos a la creació i a parlar de la creació, no? Amb elles tres, que són creadores, hem parlat dels seus processos, hem fet un taller també de creació on totes les participants han pogut intentar posar-se davant la pàgina i escriure, i també farem ara un taller de recitació per dir en veu alta el que hem creat. La voluntat és poder oferir a aquests joves una visió molt àmplia del patrimoni literari, tant actual com històric, i descobrir la literatura des de la vivència, des del contacte amb els autors, editors, llibreteres, responsables de festivals o equipaments públics, gent d'entitats o col·lectius que porten a terme iniciatives diverses. Proposa una immersió a la creació literària en català, sense distinció de gèneres o èpoques, però sí que intentant fugir de la producció més comercial o oferint als joves una visió més àmplia i rica del panorama actual. El Lectures en Ruta fa viatjar els participants pel territori, pels marges, que és on sovint es genera l'avantguarda, fent-los conèixer iniciatives potents que pel fet de que són fora de la centralitat i l'òrbita barcelonina passen desapercebudes o a vegades ni tan sols s'arriben a conèixer. Al llarg d'aquests 5 anys han passat per lectures més d'un centenar de joves. Ens hem desplaçat per Portbou, per Girona, l'Escala, el Pallars Sobirà, Tàrrega, el Priorat, el Pallars Jussà, Móra d'Ebre, Berga, Barcelona, Reus i hem volat fins a Mallorca també. S'han fet activitats amb una centena de professionals del món del llibre i s'ha visitat des de la llibreria més petita de Catalunya, situada al poble de Lins, a l'Alt Pirineu, passant per la mostra d'espectacles literaris de Móra d'Ebre, el Literàrum, fins a la Setmana del Llibre en Català.